bon dia i bon Sant Jordi. Us voldria recomanar, a part d'aquests dos fantàstics llibres sobre tradició arbolària a Catalunya, publicats l'any 2007 i 2008 per Rafael Dalmau Editors, voldria recomanar-vos també les meves novel·les. La primera, aquesta, El Mussara, és com es deia a la Mussara durant la dominació àrab a Catalunya. Ja sabeu que la Mussara és un poblet de la Serra de Prades. Narra la història que em va passar de, com a altres excursionistes, vaig quedar desorientat i perdut per la boira. I el dia següent vaig arribar a la Mussara, on jo m'esperava trobar un poble en ruïnes, i resulta ser que no. Estava dempeus i ple de vida. Alguna cosa no encaixava. I després, la meva última novel·la, Crònica d'Utger Cataló, que parla sobre les llegendes, i no tant llegendes, sobre el naixement de Catalunya, sobre el personatge d'Utger Cataló, Quintilià de Montgrony i els nous barons de la fama. Sense por equivocar-me, una novel·la de cavalleries de segle XXI, que precisament avui dia 21 d'abril havia de ser presentada al Centre Excursionista de Catalunya per aquest senyor que tots coneixem, que a més ha tingut l'amabilitat de fer-me el pròleg d'aquesta novel·la. Doncs que tingueu un bon Sant Jordi. Recordeu-vos que podeu comprar els llibres via telemàtica, no cal que sortiu de casa. Vinga, que vagi bé!